Soc Vicenç Arrablo, soc director de la SARC, l'Escola d'Arquitectura de la Universitat Internacional de Catalunya. Un taller vertical és una festa de l'arquitectura. La seva funció és fer unes propostes arquitectòniques gairebé sempre d'orientació social per un servei a la societat. El títol del taller era Indústria més habitabilitat. Els alumnes no només dissenyaven propostes arquitectòniques, sinó que a més les havien de construir a escala real, a escala 1-1. Havíem de muntar 40 metres quadrats en 15 minuts. Llavors pensàvem que realment el que estem fent és apropar-nos en aquest món que té solucions més acabades, no depenen tant d'una construcció, sinó d'un muntatge. Habitatge low cost, molt econòmics, que es munten molt ràpidament, però que tenen un disseny molt interessant. Aquest any havíem parlat d'emergència d'arquitectura, perquè creiem que, més que mai, l'arquitectura pot fer una funció important, catàrtica, diria jo, inclús, envers el món de la construcció i el sector que avui en dia té un problema bastant greu. No? La construcció és el motor principal de l'economia i en aquest moment aquest motor no funciona. Per tant, creiem que les escoles d'arquitectura, i concretament la SARC, està apostant molt decididament per això, hauria d'estar pensant en com arreglar aquest motor i si fa falta canviar-lo. No són projectes endogàmics que queden aquí tancats, sinó que és una transferència tecnològica en tota regla, des del primer moment. Jo crec que l'arquitectura, si no és jove, ja deixa de ser gairebé arquitectura. La gent jove aporta una frescura, una espontaneïtat, està molt en contacte amb els problemes reals. Una de les funcions més importants de la universitat és donar optimisme a la societat. Injectar il·lusió, tot allò que fan ha de ser innovador, però sempre al servei de la societat. Aquest tipus de propostes podien ser el futur de la pròxima arquitectura, la propera arquitectura, perquè ja no podem viure de la mateixa manera que vivíem abans ni pagar els mateixos preus que pagàvem abans. Així que hem d'experimentar, i per això aquests laboratoris són molt importants, hem d'experimentar com aconseguir sistemes econòmics, però que siguin molt interessants a nivell de disseny.